Sí, jo vaig fer la formació i després ells em demanen a casa teva si no hi ha un contracte disponible en aquest moment. Llavors, pues, mentre estàs esperant, pues, faig la meva vida, però també pues, intento entrenar cada dia per mantenir-me en forma. I no perds esperança, evidentment, el que passa que ara no segueix sense el lloc en el circ, però bueno, en contacte amb la gent del circ i entrenant cada dia, pues, dia que me telefonin, pues, pugui estar llesta per partir. Sí, moltíssimes ganes ja de poder pues, partir cap allà i començar a fer feina en el show. Aquestes declaracions són d'avui de matí a l'Hospital de Son Espases. Marga Crespí ha volgut fer visitar nens ingressats a la planta de pediatria per passar una estona amb ells i entregar-los un petit regal. L'han acompanyat els pallassos de Sonrisa Mèdica i junts han recorregut les habitacions per fer en els menuts l'estància una mica més agradable. Per la Marga era una cita que tenia pendent i, a més, d'un li ha tret un somriure. L'hospital li ha volgut entregar com a record un obsequi també per agrair la seva visita a l'hospital. Ja tenia ganes de venir a fer temps. Pues la veritat que ja feia temps que tenia ganes de venir perquè, bueno, però jo crec que serà un dia inolvidable. Te marca moltes emocions i serà que estic molt contenta de poder estar aquí avui.